Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui us ensenyo com fer un molí de boles per poder triturar i barrejar diversos materials. A continuació teniu una llista del material que he utilitzat. El primer que he fet ha estat dissenyar amb l'ordinador totes les peces. Us deixo l'arxiu a la descripció del vídeo. Una vegada tenia el disseny fet, he aprofitat un retall de fusta i els he tallat amb el làser. Amb les peces ja tallades, les he encolat entre elles formant l'estructura de la caixa. En un dels laterals li dono la forma de les connexions de la font d'alimentació. Aquesta font d'alimentació la he reutilitzat d'una disquetera antiga que tenia i que havia guardat per futurs projectes com el d'avui. Us deixo un enllaç a dalt a la dreta de com connectar i aprofitar una font d'alimentació d'un vídeo antic que vaig fer. A l'altre lateral hi he posat el motor que accionarà els eixos per moure el recipient i així poder triturar els materials. A la part superior de la caixa hi ha dos eixos que mantenen el gir del cilindre. Aquests eixos, juntament amb els engranatges i les gomes que he col·locat per evitar les friccions, les he tret d'una impressora vella que vaig desmuntar i guardar les peces per a projectes com els d'avui. Els he tallat a la mida i gràcies a uns rodaments permeten que girin suaument amb l'acció del motor. Per connectar el motor amb l'eix, he col·locat un engranatge intermedi, el qual he acollat directament a la fusta amb un cargol, però sense que faci força perquè pugui girar lliurement. Ara que ja tenim la capsa i els mecanismes acabats, toca fer una mica d'electrònica. Primer de tot, col·loquem el regulador de voltatge ancorat a la base de la caixa i amb el trepant instal·lem el mecanisme d'accionament del regulador. Seguidament, connectem els 12 volts de la font d'alimentació al regulador de potència i la sortida del regulador de potència al motor amb un punt de soldadura. I com podeu veure,
funciona a la perfecció. En el proper vídeo podreu veure per què l'he construït i com l'he fet servir.